Hola, què tal estan? Estem a poc de més de mig any de les eleccions municipals. Ja saben, i els candidats i els partits comencen a encetar aquesta carrera política cap a aquestes eleccions. Fa uns dies ja anaven confirmant-se candidats. El primer en fer-ho va ser el 5è dia del Partit Socialista, que confirmava José Manuel Prieto. I la setmana passada el Partit Popular feia oficial que Juan Carlos Morales serà el candidat a l'alcaldia pel Partit Popular i ja com nosaltres així en Telesafori, en el grup Radio Gandia, en Radio Gandia ser, comencem també aquestes entrevistes per a aquests candidats. I avui ens visita Juan Carlos Moragues, candidat del PP a l'alcaldia de Gandia. Benvingut, gràcies per vindre. Bon dia, un plaer acompanyar-vos comence primer per lo més, diríem, important que li fa a Juan Carlos Moragues donar ese pas i tornar a esa política activa. Jo sóc una persona que, com sabeu, vas néixer en Gandia, em vas criar així, em vas desenvolupar personalment en Gandia i sóc una persona molt arraigada i molt vinculada en Gandia. És de veres que ha ocupat càrrecs de moltíssima responsabilitat com conseller d'Hisenda i Administració Pública de la Generalitat Valenciana en els anys pitjors de la crisi financera i... Eh, econòmica de l'any 2012 al 2015 i després va ser delegat de govern, però sempre ha estat eh, vinculada a Gandia sempre la mirada posada en la meua ciutat i de fet eh, porti vivint en Gandia eh, en la meva època de delega de govern i conseller Vicenda vivia en Gandia, en la qual eh, sempre ha estat pues, eh, connectat en la meua ciutat, en els veïns, en els meus amics, la meua família i en aquest sentit eh, sempre molt identificat per, per Gandia i també en una predisposició positiva a poder treballar i intentar resoldre els problemes i aportar eh, la meva eh, valor afegit a aquesta ciutat per construir una Gandia millor de cara al futur. Mm -hmm. El dijous passat es feia oficial la seva candidatura, encara que ja fa uns dies que sabíem que la decisió estava ja, ja presa. Vostè ens dia en aquest repte apassionant que ha qualificat este pas que ha donat de que era molt important escoltar els veïns. L'hem vist en actes socials estos últims dies, l'hem vist este cap de setmana en varios, en varios barris de la ciutat, que, que li diuen els veïns, que és el primer que li han transmet? Bé, bueno, jo considero que és molt important en la política escoltar, no? Sempre estem acostumats a veure polítics que parlen molt i realment la política sorgís de la ciutadania, d'aquelles persones que tenen tendes, negocis, que fan activitats, eh, dels veïns que tenen problemes en els seus barris, tens que escoltar-los i a partir d'ahir canalitzar lo a través de la política i del eh, de el govern eh, municipal per a resoldre els problemes, les inquietuds i atendre a les necessitats d'aquesta població. En aquest sentit, considero que n'hi ha que escoltar molt, com deia abans, però també tindre molta empatia en els veïns. I que una de les coses més positives i més boniques de la política, de la meva experiència, és el tracte en la gent, en les persones, en la proximitat. No entenc un polític que siga distant i que no estigui en contacte continu en tots els ciutadans per a veure exactament què és el que volen. En en aquest sentit, està recorregut tots els, els barris que ha pogut fins ara, o sigui, sea, la meva agenda, la planificació, és d'estar molt al carrer, d'estar molt en els barris, d'estar de, molt en la gent, i en aquest sentit, m'han traslladat, doncs, pues, diversos, eh, per una part, diversos problemes i qüestions, i per altra, una il·lusió en construir una Gandia millor i més ambiciosa, més moderna i de futur. Les, els seus problemes i les seves inquietuds és que els negocis i els comerços tenen problemes estructurals, o estan passant molt mal eh, i en aquest sentit el eh, que volen és que eh, se facin moltes coses i que no tinguin una desventatge competitiva i això és comerç o negocis respecte a punts o a llocs on, on es desenvolupa aquesta activitat comercial i el que volen és eh, que n'hi hagi eh, un recolzament eh, total per part de la classe política, l'administració pública i tots els sectors afectats per a fer un pla estratègic de comerç i canviar la tendència que tenim. Eh, jo, per exemple, quan veig comerços que tanquen, baixen la persiana eh, o cartells de se vende, la veritat és que eh, és un colp a l'alma, no? En aquest sentit, pues, eh, és una visió que vull revertir totalment. I també m'han traslladat, per exemple, en la platja de Gandia, eh, pues, eh, hotels, eh, activitat de restauració i, de més, en la platja de Gandia el que m'han dit és que la platja necessita ja després de, de prou anys de se que no pot ser que ara en, eh, tenim una platja que és la millor platja de tot el Mediterrani eh, en hivern està parada, no hi ha activitats, els hotels tanquen, els restaurants també, i tenim ahir un actiu increïble, que és la, nota, la nostra platja, on està durant molts mesos d'hivern sense ningú tipus d'activitat ni es fa res, i està a soles eh, per passejar, i crec que té un potencial tremendo la platja Gandia, es poden fomentar eh, moltíssimes activitats, crec que en el binomio esport-turisme, eh, també que es facin activitats activitats de tipus culturals o events tipus congressuals i crec que la platja necessita un pla de dinamització molt important. També s'han queixat de, eh, tant en la platja, no en el passeig marítim, sinó en els carrers de darrere i en altres barris, d'una falta de manteniment, de neteja i també de eh, cuidado de lo que son les zones verdes, els jardins i els que n'hi ha. Eh, en varios barris, el eh, lo que també m'han dit, eh, per exemple, el barri de Beniopa, el barri del Raval, eh, certes zones de la República Argentina que tenen problemes de convivència, de eh, tràfic de drogues, que n'hi ha eh, ocupació en determinats punts de la ciutat de Gandia i que això provoca que en aquests barris, en aquests premis de convivència, facin que eh, és necessari necesite un cambio sustancial y que no se mire capa una treyó, cuando es un problema tan evidente de ocupación, de convivencia, de Soroj. eh, en determinats punts, perquè això el que fa és eh, disminuir la qualitat i el benestar d'aquests veïns en aquests barris. Què que Gandia necessita una transformació substancial, necessita ser una ciutat ambiciosa i moderna. Eh, crec que ens estem quedant despenxats eh, d'aquest de, de tipus de ciutats. Eh, han deixat de ser aquesta ciutat referent que jo coneixia quan era menut i en aquest sentit el eh, que també se me traslada és un problema de comunicacions molt evident, tenint els mateixos accessos i comunicació que fa eh, molts anys, que fa dècades i en aquest sentit eh, s'ha quedat Gandia aïllada, té un dèficit d'inversió en infraestructures eh, molt important i el que també m'han dit és que Gandia necessita que la gent vinga a invertir, és a dir, és a dir jo vull una ciutat atractiva per invertir i a, a, a acollidora per per a, per a viure i en aquest sentit Clar, tu vas veient inversions que es fan en altres ciutats de tipus eh, d'innovació, d'industrials, d'ubicació, e, de grans eh, plataformes logístiques, i sempre se'n van a altres ciutats, no venen mai a Gandia, i jo crec que tenim que eh, recobrar aquesta competitivitat com a ciutat i que la gent que vulgui invertir en Gandia, per suport, inversió mediambientalment sostenibles eh, i de protecció de la natura, però ser eh, eh, aquelles persones que vinguin, vingui a invertir, a fer riquea, a generar empreu en Gandia, tenim que donar-li totes les facilitats burocràtiques, administratives i de tot tipus perquè vinguin així. Jo vull una terra d'oportunitats. Jo tinc dos xics, xiquets adolescents i, i el que no volen els pares de, de Gandia és que els nostres fills en diuen que anar fora de Gandia a treballar i a buscar-se el seu futur i la vida. I, i el que vull que és precisament aquesta ciutat eh, atractiva per a que la gent vinga així, que s'establiguen empreses, que s'aposte per la modernització, la digitalització, la innovació i que Gandia tornar a ser una ciutat molt pròspera i on es visga molt bé, on no hi hagi problemes de convivència i on la gent se molt a gust. Molta, molta feina té per davant per, a, per a portar tot això. En aquesta transformació que, que vol fer, fa uns mesos el PP encetava una campanya que era això de si falta gestió la Gandia Real va donar-li continuïtat a aquesta sí, campanya. Sí, jo considero que aquestes dues campanyes que està fent el Partit Fersar i que continuarà, fent són dos campanyes de diagnòstic, de radiografia, és a dir, quina és la situació real de Gandia, com estem, a què ens enfrontem. I aquesta Gandia Real és una visualització de lo que estava dient abans, com està Gandia. Eh, Gandia es pot millorar, pues, evidentment que es pot millorar i molt, i necessita en millorar la ciutat com a tal. I així falta gestió és una visió d'eficiència, de fer molt més en, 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 eh, com mucho menos. És a dir, eh, quins, quins camps, quins àmbits es pot millorar en la gestió i que redunde en benefici de la ciutat. Jo el que vull que és arreplegar aquesta radiografia, aquesta visió de la, real de la Gandia d'avui en dia i eh, enfocar-ho en una visió constructiva i positiva per a plantejar un projecte alternatiu de ciutat. Com di abans, una ciutat ambiciosa i una ciutat eh, on eh, siga eh, al capdavant de les ciutats i que torni a ser un, la millor versió de la Gandia que, que coneixíem fa moltíssims anys. Entonces, el que vull que és plantejar un projecte alternatiu, positiu i constructiu a la Gandia real, a la falta de gestió que ha desenvolupat el partit durant aquests últims mesos. Encara que falten uns, bueno, falta mig any, un poc més de mig any per a les eleccions vostè ha parlat ara d'un pla de comerç d'un pla de dinamització de la platja algun projecte estrella que tinga ja en ment davant d'aquestes qüestions per a, per a posar en el programa electoral? Bueno, estem treballant molt grups de treball en el seno del Partit Popular des de fa uns mesos i jo el que he volgut quan ha vingut és eh, encara potenciar-lo i dinamitzar més aquests grups de treball tenim un grup de turisme un grup de comerç, un grup d'industria indústria, un grup de treball, un equip dedicat a la innovació, a àrees concretes i sensibles com és l'educació, com és la sanitat, també equipos i, i unitats destinades als barris, a cada un dels barris de Gandia, per, veure, per anar a parlar en els veïns, en els ciutadans, per veure exactament què és el que necessiten, què és el que demanden. I, i portem ja mesos i ja ara encara li han posat dos marxes més de velocitat a aquests equips i grups de treball precisament per dissenyar un projecte polític potent eh, que il·lusione i que generi esperança a la ciutadania i a on el major número possible de persones s'identifiquen en aquest projecte ambiciós i de futur per a Gàndia. En aquests equips de treball, la gent que hi ha no sé si vostè pensa ja en qui pot estar en aquesta llista o qui no, o, o, per lo menos, almenys saber si alguns dels regidors que estan ara tindran continuïtat. bueno, jo sempre dic que lo de la llista, lo dels equipos i càrrecs és de lo último de lo último. Vull dir, hem d'anar donant els passos corresponents, ara estem en un espírit constructiu, de, de positiu, de fer un projecte, con dia abans que siga, eh, que la gent se siga identificada identificar i on genera esperança i il·lusió. I és es el moment actual i el dels càrrecs i llistes i demés ja arribarà al moment, però queda encara molts mesos per a aquest moment concret. Quedan molts mesos, però li pregunto directament. Víctor Soler estarà en aquesta llista? Serà, a lo mejor, el número dos? Bueno, tot eh, todo a su debido tiempo. <laughs> Bueno, va ser a la qüestió econòmica, de vostè de gestió sap molt per la seva experiència en els seus càrrecs. El principal problema que té l'Ajuntament és aquest deute i aquest pla de just en el que està immers. respecte al pla de just, jo diria dues coses. Jo, precisament, quan va ser conseller de la Unitat Valenciana, estava immers en un pla de just, i el principal quan és un pla de just és trasladar a, a l'administració que està pues, condonant aquest pla de just un missatge de confiança i aconseguir el major, eh, la major autonomia possible. En aquest sentit, eh, considere que unes de les mesures que adoptaria quan eh, a arribar a, a l'alcaldia la seria anar a parlar precisament amb la ministra d'Hisenda per a intentar suavitzar aquest pla d'ajuts. La ministra d'Hisenda era consellera o consejera de Hacienda de Andalucía, quan jo era conseller d'Hisenda. Entonces co coincidia amb en Maria Jesús Montero en els consejos de política fiscal i financiera Maria Jesús i jo. O sea, mos coneguem personalment i sempre han tingut un bon tracte. I en aquest sentit, eh, fins ara han tingut els impostos eh, més alts eh, de pràcticament de les grans de la comunitat valenciana i tampoc s'ha percebit que tenir uns impostos tan alts així en una pressió fiscal molt elevada han rebut res a canvi, perquè lo dels impostos i jo és un tema que, que m'agrada molt per la meva formació i, i per la meva dedicació professional. Els impostos que té una contraprestació. Jo pago impostos i rep algo a canvi. en aquest sentit, pues, han tingut uns impostos molt alts. Eh, portem set anys demandant i s'ha baixat impostos i s'ha suavitzat del pla d'ajust de perquè així no podem oblidar que treballem pel veí, pel ciutadà, per les persones. I, eh, claro, si, al final si tu tens la pressió fiscal que tens en Gandia, la pressió fiscal que tens en la comunitat valenciana, que és una de les comunitats en impostos més alts, la pressió fiscal del PSOE de Gandia, PSOE de la comunitat valenciana i el PSOE d'Espanya, que està recaudant, està en cifra rècord de recaudació, no, no han volgut ni defractar, vol dir, ni suavitzar la imposició, no baixar impostos, sinó no deixar de recaudar més derivar de la inflació, perquè tots saben que quan hi ha inflació, està recauda més impostos, i el que està dient des del Partit Popular és no, no no baixa impuestos, sino, eh, no eh, recaude més de les persones que tinguen rentes mitges i baixes, és a dir, estem subjectes en Gandia a una pressió triple fiscal molt elevada, local, autonòmica i nacional, i el que defensem és que es baixi la pressió fiscal, que es baixin impostos en els tres nivells d'administració i que la gent de Gandia, en els problemes que tenim i el mal que estan passant, i els problemes estructurals en determinats sectors que estàvem parlant abans, que el primer que han que fer és que tinguin més diners en la butxaca, no pot estar problemes per a mantindre's tots els mesos i estar pagant impostos en separar, perquè així no és que no poden continuar endavant. Això és el meu plantejament de eh, baixar d'impostos locals, profunditzar el màxim possible, suavitzar el pla i anar al Ministeri d'Hisenda i tenir un espíritu reivindicatiu, perquè la situació del deute de, l'Ajuntament de Gandia el sabem, però per això depenem més de dos qüestions. Uno, d'un espíritu reivindicatiu al govern central d'Espanya i a la comunitat valenciana, perquè que com no tenim aquesta capacitat inversora a l'Ajuntament de Gandia, com altres ajuntaments, tenim que tindre, tenim que lluitar més per la nostra ciutat i tenir un espírit més reivindicatiu de cara al govern eh, nacional i al govern autonòmic. No podem estar instal·lats en autocompracència i passivitat perquè, si no, cada vegada estem més despenxats, més aïllats, més incomunicats. I en aquest sentit també tenim que lluitar per tindre un pla d'ajuts que siga sostenible per a fomentar eh, determinats sectors estratègics de la ciutat i també tenim que apel·lar a la inversió privada, donant facilitats a aquesta inversió privada a on no pot arribar a l'Ajuntament. A vegades no fa falta eh, que l'Ajuntament pague o invertisga o, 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 tinga la partida pressupostària. El que n'hi ha és que aquí qui vulgui invertir en la teua ciutat és donar te totes les facilitats possibles perquè això redunda en benefici de la ciutat i la ciutadania. I, i no se trata sempre de que amb el pulmó final en giro del del municipi del l'Ajuntament top pivote eh, eh, en Gandia o en el municipi en torno a lo que son les polítiques locals si no se tracta de liderar que determinades inversions puguen venir a la nostra ciutat. Mm ser el pol, polo de atracció. Exacto. Eh, ocupar el lideratge. No fa falta tindre la, la partida pressupostària o els diners en l'Ajuntament. Simplement en la teua actitud de dir vingau així, tindeu facilitats, pressupost tot medioambientalment sostenible, que això és un tema que, que ahí estem tots els partits polítics, però intentar captar eh, i, eh, a, a, aquella persona que pugui, que vulgui i pugui aportar alguna per la nostra ciutat. Mm. Parlava vostè de baixada d'impostos, precisament en el plenari de setmana passada s'aprovava aquesta baixada d'impostos el per al el 2023 en el suport del Partit Popular encara que eh, la qualifiquen d'electoralista. De bueno, n'hi ha que veure exactament la seqüència de fets, és a dir, portem set anys en, en posició disparada. Estem pagant un dels cibis més alts de les grans ciutats de la Comunitat Valenciana i d'Espanya. Y nos acaben de cargar, a Toches que nos están y escoltando, el segundo pago del reboot de Libi el 1 de octubre. Me di a mi pelcarer. ¿Quién a acaben de pegar? Eh, entonces, chur, quan t'acaben de pegar la canya, als pocs dies es fa una roda de premsa i es diu que van a baixar els impostos eh, pa després d'eleccions, és a dir, pas pagos d'agost i d'octubre del 2023 i a, a set mesos d'eleccions. Bé, bueno, està clar que si has portat set anys eh, en uns impostos molt alts i acabes de pagar el rebut de, del 2022, i si anuncies baixada d'impostos, és pensant en les eleccions. Tots saben que si no n'hi haguera eleccions l'any que ve, difícilment eh, s'haurien baixat impostos i en aquest sentit, oye, benvenida, totes les baixades d'impostos, benvenida. Precisament és el que demanem nosaltres eh, i el que li diguem al govern al socialista actual és, por fin, després de set anys, per fin, ens fan cas i baixen els impostos, el qual és una bona notícia, però nosaltres intentarem estudiar i profunditzar més en aquesta línia de baixar impostos. Sí, serà el PSOE, el PSOE i compromís més gran d'Unida és que han anunciat aquesta baixada d'impostos, però en cas de que el Partit Popular governe es beneficiarà de la mesura. Es beneficiarà els ciutadans que és el principal, i es farà algo que estem demandant anys i anys, set anys, que és que es la pressió fiscal en la nostra ciutat, en la qual estem contents perquè ens han fet cas, que és que eh, nosaltres eh, demandem baixar impostos contínuament i per fi eh, s'ha pues, eh, fet ixa mesura que estaven reclamant dia darrere dia el Partit Popular en la ciutat. Mm. Eh, fa temps que en els governs, a l'hora d'eleccions, tant autonòmics, nacionals, vegem que fa falta pactes, En este caso, en Gandía de momento no tenemos ningún partido ni ideología similar al PP. com veu que es pot afrontar aquesta situació per arribar a l'alcaldia? bueno, jo tinc una concepció de la política molt clara, que és que així estem al servei de ciutadans. És a dir, el partit polític és un mitjà, un instrument a través del qual tu accedis a un govern, en aquest cas al govern local, i pots treballar per la teua ciutat i pots fer coses per, per, per la teua gent. No? En aquest sentit, eh, la meva predisposició és positiva sempre al diàleg, a la participació ciutadana, a la transparència, però nosaltres eh, plantegem el nostre projecte polític com un projecte ambiciós, transversal, on la majoria de gent se siga identificada, un projecte on el que prima és Gandia. Nosaltres, el nostre projecte polític és Gandia, és, és fer una Gandia millor, i el que volem és que hi hagi moltíssimes persones de diferents sensibilitats ideològiques on vegin que després de 36 anys eh, pues es necessita un canvi substancial en la ciutat. És a dir, per exemple, en Gandia no és normal que estigui en una ciutat 35 anys un partit polític i a les 4 un altre partit polític, perquè en la resta de ciutats hi ha hagut alternància. Jo considero, i ja no ho dic com a candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Gandia, ho dic com a ciutadà que és bo pels pa, pa, municipis que n'hi hagi una alternància, perquè al final, si un partit polític, i ho han vist en altres administracions públiques, en comunitats autònomes eh, com Andalusia, si un partit polític està tants anys es generen uns vicis, unes disfuncions, un intent de tutela de, de tot el teixit associatiu i això no és bo per una ciutat que estiga sempre el mateix partit polític i jo plantege aquesta alternativa anem a canviar, anem a canviar perquè la dinàmica que portem no és l'adequada i no és la bona i, i es fa falta fer moltes coses per la meva ciutat doncs qualsevol persona que es vega a identificar jo dic, necessitem fer un canvi de rumbo pues ahí tél el Partit Popular y ahí té la mà atendida y, y y lo que busque es es una mayoría, una mayoría social, una mayoría eh de, de les persones, una eh, una mayoría de totes les persones i estaments s'involucen en la ciutat per aconseguir conseguir la majoria i per a treballar per Gandia, perquè el meu projecte polític és el de Gandia i de tot l'equip que men rodeja. En estos últims 15 mesos que porta de alcalde José Manuel Prieto, el PP s'ha centrat molt en unes crítiques cap a ell com el alcalde en pràctiques, que ha nomenat moltes vegades Víctor Soler. No sé si vostè pensa seguir en aquest talent o vol centrar-se més en vendre lo que el que podria fer el Partit Popular si governara. Bueno, jo el que eh, el meu plantejament, com dia abans, és positiu i constructiu. És de l'alternativa de ciutat, d'un projecte ambiciós, modern i de futur. I, i jo així estic per a lluitar per la meva ciutat, per Gandia, considere que estem eh, en una situació de eh, passivitat, eh, d'estar de in, instal·lats en una monotonia que cada vegada, cada vegada ens està eh, fent que estiguem més, més aïllats de respecte dels grans nodos logístics, dels grans ciutats referents. Estem molt incomunicats i eh, necessitem eh, un canvi substancial, una transformació eh, eh, molt, molt gran de la dinàmica que està portant a la nostra ciutat. I és a el que vas jo. Jo vinc així a lluitar per la meva ciutat i a transformar-la i modernitzar-la. Mm. Com a rivals polítics, de moment eh, Compromís no s'ha pronunciat, tindrà que fer primàries, quasi segurament, la resta de partits tampoc, només el PSOE, en este cas que és José Manuel Prieto, a qui vera preferir de rival política, José Manuel Prieto o a Diana Morán? No, no me plantejo. és una qüestió del PSOE, jo el que vinc és a governar Gandia i per això tinc que guanyar el PSOE. parla molt de futur, de tot el que se presenta en el programa, però parla del passat més immediat. Com ha vingut aquest canvi? Perquè Víctor Soler havia dit que ell volia presentar-se com a candidat. Què ha passat per a que deixe Víctor Soler estar al costat i aparega vostè com a candidat? Bueno, jo sóc una persona, com dia abans, en una hoja de serveis del Partit Popular més que identificada, ocupa càrrec de moltíssima responsabilitat i eh, ha gestionat tant el govern autonòmic com el govern nacional, ha estat en llocs de govern, o sigui, crec, i parlant en tota la humilitat possible, que tinc una experiència molt acreditada. I el meu arraio i la meva vinculació de Gandia eh, és molt cara, tots en coneixeu de Gandia o per la falla, per la cofradia, pel club de tenis, per president de Creu Roja, que ha vingut moltes vegades així sí. a fer entrevistes de Cleo Rocha, que ara no estic perquè és incompatible i per a preservar la imparcialitat i la neutralitat de Cleo això És una persona molt de Gandia i crec que molta gent en coneix. En aquest sentit, Víctor és un gran polític, és una persona que és el president del partit, és el portaveu, és una persona jove en gran capacitat i eh, considere que té un gran present i un millor futur. I en aquest sentit vull agrair, eh, tant la predisposició, la generositat i responsabilitat de Víctor Soler com el secretari Vicent Gregori, com la resta de l'equip. i també el comitè electoral local em va, va proposar per unanimitat com a candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Gandia. després van tindre un comitè executiu i la veritat és que va rebre el recolz també unànime, un cierre files eh, total, sense una grieta, ninguna fissura del Partit Popular. I eh, per a mi el que és molt important, quan vas pel carrer, quan parlen la gent, eh, quan se m'aproxima, tot són paraules d'anis, d'enhorabona, de, de ho hem d'aconseguir, quan ja necessita un canvi substancial, és a dir, rep molt d'afecte i carinyo de, de moltíssima gent, no? i això, la veritat és que a mi me dona un una energia, un vigor i una força tremenda per, a, per ajudar per a aquesta ciutat. Vaig a ser més directa. A vostè li criden o vostè es proposa com a voler ser el candidat? Ah, no, no, mai, mai m'haurà proposat jo. A mi eh, eh, entenc que el, el partit de les seues dinàmiques les seues consultes el seu sondeig de la situació de Gandia i la meva incorporació és com a valor afegit és per apuntalar al projecte és una incorporació de resta zero, vull dir, està l'equip, el partit eh, que, està, que, que continua i jo m'afegeix a aquest projecte i el que volem tots, tant la presidència autonòmica, provincial com eh, l'equip a, en, a nivell local, el Partit Popular de Gandia, el que volem és apuntalar, reforçar encara més l'equip que ja era molt bo, l'equip que estava a funcionar. Eh, la meva incorporació és aquest valor afegit i aquest plus que entre tots eh, puguem fer que, que el govern de Gandia siga, estigui gestionat pel Partit Popular a partir de les pròximes eleccions si sí, alguna hem vist també aquestes últimes setmanes després d'aquest de, de canvi, quan vostè era anomenat candidat, és que com en altres ocasions el PP de Gandia en aquest cas no s'ha trencat, ha sigut eh, sumant, ha sigut continuant i no hem vist discrepàncies, almenys eh, de cara a, de cara a fora, no sé dins com, com s'ha manejat aquesta qüestió. La, la meva visió és continuista i e integradora vull dir que jo vinc, el que dia abans no? a reforçar el projecte, a apuntalar-lo, a intentar i, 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 ixe marxa de més que puga fer que guanyen l'alcaldia. I jo, a tot el món, eh, és eh, eh, tot el món té que tindre el protagonisme, tot el món eh, té que estar motivat, tot el món té que tindre el seu rol eh, i sentir-se important i útil dins del projecte. I això és la meva actitud i la meva visió. Incorporar, eh, com més gent millor i a les persones que han estat treballant i bé els últims mesos, per supòs, donar-li tota la visibilitat, protagonisme i importància que tenen perquè així és un projecte d'aunar i de sumar voluntats i quan més sigan millor i tots en un únic objectiu que és guanyar les eleccions i governar Gandia eh, seguint eh, l'objectiu últim, el ciutadà, el veí, eh, la ciutat, és a dir, construir una Gandia millor es pot contar algo de esa conversa que en el primer moment mantindria en el que fora el president del partit en Víctor Soler. Molt positiva, molt constructiva, moltíssima sintonia, eh, eh mos coneguem de fa molt de temps i, i tenim clar que per damunt de tot i de tots està Gandia i en aquest sentit treballem de la mà eh, buscant el millor per a la nostra ciutat. Té molta tasca per davant i acaba de dir-nos que per a mantenir la neutralitat de Cruz Roja Gandia va deixar de ser president també deixarà la seva, el seu treball com a inspector d'Hisenda. Bé, bueno, ara eh, anem a compaginar eh, el meu carrer d'inspector d'Hisenda en, en la campanya. Eh, pues, a Pixambé ara estic, estic de vacances, vull <laughs> dir-te, i també se respeta el dret públic de tenir participació en una campanya política des de eh, l'administració, però el meu objectiu, evidentment, és treballar per Gandia i deixar-me eh, apartat eh, el meu, la meva funció de treball com a inspector d'Hisenda i és on me dirigís, evidentment pues, tota aquesta tasca que per davant, Juan Carlos Moragues, estarem molt pendents de tot el que proposen i aquest programa electoral, de si a les eleccions tenim set mesos, però parlarem molt, i han parlat molt aquestes últimes setmanes, simplement sort, a partir d'ara és la ciutadania la que tindrà la seva paraula, nosaltres estarem pendents de tot el que faig. Moltes gràcies per vindre. Moltíssimes gràcies per convidar-me i a la vostra disposició. Molt bé, estarem molt pendents, ja ho saben. I a tots vostès els espere la pròxima setmana, més protagonistes. Moltes gràcies.